Hola. Mabel, contad algo y probadme. Una miqueta de bolsa mágica. Prepárenme la mano. Pasen por aquí. Y en dos dits, entonces pasen por las orejas para escuchar muy bien. Aquí, probarla muy bien y el más importante. Avui farem un conte que es diu Monstre Rosa. I diu així. Abans de néixer ja era diferent als altres. Tots eren de color blanc, però ell era rosa. A més, tots eren petits i ell era gran. I a més, ell sempre, el monstre rosa, sempre somreia. I els altres, el bec, s'ho impedia. Sempre estaven serios. Allà, tot era de color blanc. Els núvols de color blanc, les cases de color blanc, el terra de color blanc... I clar, quan jugaven a fet i amagar, el monstre rosa sempre perdia. I a més, quan el monstre rosa volia grimpar pels arbres, doncs sempre aquella de color... Això sí, sempre somreia igualment. Quan arribava l'hora d'anar a dormir... Tots es ficaven a dins de la seva casa, però el monstre rosa no podia. Per això ell havia de dormir abraçat a la seva casa, a fora, esperant que arribés al matí. Però un dia el monstre rosa va decidir marxar a buscar nous indrets i va deixar enrere els núvols blancs, els arbres blancs, les cases blanques i a tota la resta. I va agafar la seva bicicleta i va pujar amunt i avall. Després va agafar un vaixell i s'hi va ficar dins i va nedar tot el dia. Quan va arribar al lloc, va treure's el vaixell i se'l va posar de barret. I després va passar per un desert on passava tota la nit dormint i de dia cantava. I així van passar els dies i va trobar dies blancs, dies negres, fins que van trobar els dies on sortia el sol, altres dies on plovia... I dies on... Sortia l'arc de Sant Martí. I va conèixer a Cucapilota, que en comptes de caminar rodolava, i a Ocell Groc, que volava i cantava, i a Monstre Blau, que tenia uns braços enormes per abraçar, i a la Granota de Tres Ulls, que sempre que saltava, mirava tot arreu. Tots eren diferents i li agradaven moltíssim. I allà tots reien i estaven sempre molt contents. Així que Monstre Rosa va decidir quedar-se a viure allà, i a la nit. Dormien tots a dins d'una casa, on el monstre rosa també hi cabia. I sempre, sempre, sempre somreia. I pim, pam, pum, aquest conte s'ha fet. Adéu!